Què hem de fer? Hem de fer el que deia Daniel Cardona. Nosaltres sols. Ningú vindrà a regalar-nos la independència de Catalunya. Això ho hem de tenir claríssim. I ha de partir de la base de tots i cadascun de nosaltres, a la nostra casa, a la nostra família, al nostre entorn, que fem sigui una realitat, assolir l'objectiu que tenim tots els que estem aquí presents. I és la llibertat del nostre poble i la independència de Catalunya. La discussió és què hem d'anar a fer a Espanya. Què anem a fer a Espanya? Anem a votar a les eleccions franceses? Anem a votar a les eleccions italianes? Oi que no? No som espanyols. No som espanyols, som catalans. Ja n'hi ha prou. I és increïble veure com els partits polítics catalans estan discutint qui va primer a les llistes el 28 d'abril, si es presenta o no es presenta la CUP, si va o no va aquest, primer, segon o tercer. De què estem parlant? Tenim el cor tancat, milers i milers de catalans que ens hi van deixar la cara l'1 d'octubre. Estem farts del processisme, farts de les cadires. Volem líders reals, volem que Catalunya sigui lliure. I ara tenim un buit, no sabem a qui votar. A qui anirem a votar? A les properes eleccions. A les municipals són els nostres amics, els alcaldes, persones properes. Però, i a les de Catalunya? Doncs des d'aquí volem donar resposta a aquest sentiment. Volem donar resposta a aquest anhel que tenim els catalans, de llibertat, de fer realitat l'1 d'octubre, fins al final. Volem la independència de Catalunya i lluitarem per fer-ho. I des d'aquí, des de Sant Just, a la casa d'en Daniel Cardona, el nostre referent, un gran patriota, us convido a que fem que això sigui una realitat.